Jo els demanaria que els poguessin intervenir, si és possible, si m'identifiquessin i fossin ben precisos amb el que volguessin preguntar o suggerir. Si serem més efectius. Bona tarda. Gràcies, propietat de Tarragona. Em dic Josep Lluís, visc aquí a la Part Alta i formo part de la plataforma Fals de Soroll. La meva pregunta és, quan es té la sensació de que qui té que fer complir una normativa que existeix i que si es complirés segurament molts dels problemes que es plantegen no existirien, què es pot fer davant d'aquesta situació? A part de fer plataformes, que vostè diu que és el que mou i el que fa avançar les coses, d'alguna forma, sense que tingui un cost per aquestes persones, un cost econòmic, que no sigui dificult, si hi ha alguna cosa que no sigui dificultós per poder exigir a les institucions quan hi ha que fer complir el que sigui, que ho faci complir. A veure, primer, que entenguin que la societat es regeix democràticament. Els que tinguem acertats sabem també com es regeix dictatorialment. Mercès a que la gent actua, participa. La gent va arribar a pensar que la democràcia era posar un vot cada 4 anys, i és un greu error. Amb el vot elegim gent que ens representa per exercir uns càrrecs, però no els estem donant un vot de confiança fins d'aquí 4 anys que ens tornem a veure on podem reiterar-los o retirar-los la confiança amb el vot. A l'any de temps, els que hem elegit han d'anar retent comptes i complint amb tot el que es programa a partir del debat entre tots els que han sortit elegits, que són de diversos formes de pensar, per exemple, que hi ha partits, són part de la societat, i això és democràcia, i hi ha molts altres nivells on poder introduir la participació democràtica. I entitats com la seva plataforma és un subjecte més democràtic que té com a interès quelcom col·lectiu, com és el dret al descans en aquesta zona, i que expressa una forma de reivindicar que segurament s'haurà de posar en relació també amb altres que li expressa una cosa diferent amb matisos o a vegades amb elements contraris, això és la democràcia. Vies perquè això vagi endavant. Primer, l'articulació, ajuntar-se a la gent que pensa en una determinada reivindicació, en aquest cas que és la de combatre la possible manca de suficient tranquil·litat en una determinada zona. A part de l'articulació, l'expressió, o amb un escrit, o amb un manifest, o amb un article al mitjà de comunicació, o amb un acte públic en una sala d'un casal, anar-ho estenent. Després, evidentment, que agradar-ho a les institucions, la més propera, el barri o la de la ciutat, i que els seus representants la tinguin en compte i plantejar-los i apretar-se perquè tinguin en compte. Després, si quan comencen a tenir problemes que això no avança, és quan funcionen altres mecanismes. Quins hi ha institucionals? El més important, per suposat, si hi ha drets clarament lesionats, hi ha el que se'n diu tribunals i poder judicial, que és una via que, evidentment, és llarga, costosa, però, evidentment, quan surt la sentència és el més ferm, pot existir una sentència, una sentència és més ferma que una llei. Una llei la pot canviar el Parlament. La sentència, per canviar-la, s'ha de recórrer a tribunals superiors i de vegades ja no hi ha cap instància superior a recórrer. El síndic és un d'aquests instruments intermedis a recórrer, gratuït, capilar, és a dir, és cas per cas, no és globalment sobre una norma, que va més enllà de la llei. Nosaltres, i aquestes són les meves dèries amb els meus col·laboradors, no ens podem quedar només amb el que digui l'article 24, apartat 3, lletra C. Perquè potser l'article 24, apartat 3, lletra C, és un atemptat al seu dret en aquell cas concret. El Castor, el cas més flagrant que he tingut mai com a síndic, és una plataforma que es va fer amb un real decret o llei. Més solemne no podia ser. Real decret o llei, aprovat per les Cortes Generales. Era legal de totes les perspectives i era una barbaritat que va provocar 600 terratrèmols i la barbaritat més grossa és que en capitalisme
uns inversors, quan diuen no, no, no ens renta, recuperen tota la inversió. Clar, ja hem intervingut, no dient és il·legal, dient és radicalment injust. Atenta els drets dels d'Alcanar, dels de la Ràpita, dels de Vinaròs, i atenta contra els drets de tots els contribuïdors contribuents de la forma que s'ha subsanat. És un exemple esclatant de que hem d'anar més enllà que no diu la norma. Quan se'ns plantegen temes com el que s'han plantejat, l'estudiem, demanem la informació de l'administració que pot estar afectada, veure quins altres interessos estan en joc, i és quan, a partir de tot això, podem emetre una resolució perquè veiem com es podria solucionar. I abans que m'ho pregunti, no tenim ni policia, ni posem multes, l'Estatut ens donava poder de posar multes, i jo em dic que no, perquè si no ja deixaríem de ser un defensor, passem a ser un poder administratiu, ni tenim tampoc garjoles per tancar ningú. Doncs bé, l'any passat, 2016, tornem a la memòria del 2016, de cada 100 vegades que ens han considerat que el que tenia raó la continuava tenint malgrat el que ens deia l'administració, abans els he dit que un 25% els diria que era raó, de cada 100 vegades que els diem que tenien raó i l'administració amb el que ens deia ens ho confirmava i no rectificava, perquè molt sovint quan l'administració diem escolta'm, aquest senyor té raó, ja canvien, i no han canviat, de cada 100 feien resolucions, d'aquestes resolucions 86% van ser acceptades pels poders públics, totalment, 13 i... puc equivocar-me un punt amunt, un punt avall, 13 i escaig per cent parcialment acceptades i només un 0,6% no acceptades. Per tant, intentem anar empenyent perquè es vagin resolent les coses, contribuint a millorar l'administració. Perquè en la primera fase de la queixa el beneficiari de l'actuació del síndic serà el que va plantejar. Al final, el beneficiari serà tota la societat començar pel governant, perquè ajudem a millorar els serveis administratius. A l'any 2007, amb l'ajut de l'Ajuntament que aleshores governava la ciutat, es va aconseguir entrar dintre de la quarta convocatòria del Pla de Barris a la part alta, Tarragona. A partir d'aleshores hi va haver un canvi de govern a la ciutat, un govern que fins aleshores s'ha anat prolongant en el temps i que encara és l'actual que hi ha. Aleshores, la convocatòria va comportar una inversió per la part alta de 12.185.000 euros. Aquesta inversió s'havia d'executar en els 4 primers anys i la normativa permetia 2 anys més de pròrroga, o sigui 6 anys. Ara han passat 10 anys. Falta, com a despesa per gastar la part alta, poc més de 6 milions d'euros, o sigui el 50%. D'aquests 6 milions d'euros, 3 milions els posa l'Ajuntament i els altres 3 milions la Generalitat. La Generalitat ha amenaçat a l'Ajuntament que amb el temps recorregut i veient que no fa cap inversió ni que fa cap moviment per fer la despesa a favor del barri, retirarà aquesta subvenció. I aquesta amenaça hi és fins a final d'any. La pregunta meva és, si això no tira endavant i l'Ajuntament es fa el barri, a més de no votar els mai més, que és una altra situació personal, quines accions podem fer els del barri contra aquest Ajuntament per inoperància, una inoperància d'unes obligacions concretes que havia de complir? Sí, jo no els recomanaré mai cap acció contra ningú. Els recomanaré, perquè em parla vostè d'un problema que jo l'hauré d'estudiar, l'hauria d'estudiar, i disposat a estudiar, quan dic jo, que s'entengui què vol dir la institució del cèdic, no el servidor. Amb molta disposició puc fer-ho. Sí que li puc dir que el que sí que sé és que els plans de barris, que va ser una mesura molt avançada, va quedar molt frenat per tota la crisi. Nosaltres des del síndic vam empènyer molt les primeres mesures del pla de barris i després vam demanar que hi hagués un altre pla que encara va quedar molt més escapçat per la crisi, que era el pla d'urbanitzacions no recepcionades. Tenia moltes per Catalunya sense serveis bàsics.
Per tant, en part pot venir per aquí. Jo no conec el cas concret que m'està plantejant, eh? Però el que vostè em diu, què podem fer? Dic, contra l'Ajuntament, no. En favor del barri, el que poden fer, si volen, entre les coses que puguin fer, és portar-nos tot aquest material al síndic, ara no només per telèfon, però per telèfon no m'enviarà, sinó o per correu o amb una cita, i el que li puc garantir, primer, que al cap de dos dies rebrà ja la referència de quin estudi estem fent, podrà seguir immediatament per seu electrònica, per la nostra web, i han instal·lat un sistema i qualsevol persona de casa seva pot saber a quin tràmit està el seu expedient, si estan pendents, si ens contesti l'administració, si no, etc. I entrem, amb abans de 15 dies l'administració tindrà la nostra petició, i a més, què passa amb això? Sigui l'Ajuntament, sigui també la Generalitat, com diu el web, ho hem d'estudiar, i després, quan rebem les respostes, és quan formarem un estat d'unió de solució. Li vindrà un bon instrument que utilitzi el transmet o el síndic. Miri, jo voldria dir una cosa que està completament afectada a les coses tècniques que volia fer més vostè. Jo soc sempre de Tarragona i voldria explicar una mica el que passa quan se fan els castells per Sant Magí. Cada any, quan entren a la plaça, hi ha més gent, fins que va arribar el moment que la colla dels castellers de Vilafranca, amb un castell d'aquells tan pesats, no podien despenjar de la gentada que hi havia. Penses, si això ja es veia a mi, jo que no sóc entès en res, veies a mi que algun dia això es flotaria i no podria haver prou gent, això ja de fet, gent capacitada, tècnica, això, sigui de l'Ajuntament i dels mateixos castells, que no passi això i com això, a totes les festes de Santa Tecla hi ha alguna cosa que no es pot traspassar. Senzillament m'he dit això. Això ja es veia, saps el que vull dir? No és allò que diguis, ja es veu que es veia, no? La gent que hi entra ja es veu que no n'hi ha prou, perquè després puguin fer espai. Sé que és un tema que li dic, que és una mica diferent del que està explicant vostè, que és tema, però que li poso un exemple. Perdoni, eh? No, no em demani perdó, sisplau. Que és una cosa que la veies i aquella gent no podien acabar de despenjar el castell perquè estava de bon pep de gent a fora. Són gent que porta una pinya impressionant i no podien baixar. Primer de tot, si vostè no hi entén, jo encara menys, eh? Jo no sé si entengui, entenc molts. M'impacta molt els castells, em fa molta impressió, de vegades pateixo una mica, però això ja l'estic fent confessió quasi de psiquiatra, eh? Però no hi entenc. El que li garanteixo que nosaltres, primer, el que jo conec de l'elaboració de la segona queixa que va ser presentada, no hem entrat en la problemàtica de la construcció i del desmuntament, no sé si correctament, qui és el tema exacte de la descarregada de castells, però si no ho tenim, hi podem entrar també al respecte dintre la problemàtica que hem enfocat per a les festes d'aquestes en concret. O sigui, a vegades no és tècnicament una cosa d'organització, però si tampoc... No, segur que també hi ha tota una dimensió tècnica, seguríssim. I com això, doncs, això, el xiroi de les fèxies, el que podria acabar, això que no estava organitzat, també. És una part molt important, aquesta. Davant. Buenas tardes. Si recuerda, soy del Parc Riu Clar, del Tòtem. Bueno, estuvimos hablando, usted tiene toda la documentación, estuvimos en Barcelona. El día 17 del mes pasado, en el pleno del ayuntamiento se aprobó que el Totem iba fuera, porque no tiene licencia. ¿Conec? Bueno, pero sí, pero el Totem está. El Totem está puesto. ¿Qué le iba a decir hace pocas semanas? Corredor de fons, tranquila, analitzarem, hem vist... Les han demanat, han plantejat tot el temps, anar fora. Això ja li puc dir ara, aleshores no li podia dir, però ja hem acabat l'estudi, i ara esperi que ara s'ha d'aplicar-ho, que ho faci. Ya, lo que pasa, no sé, yo estoy hablando con ellos, y me dijo que sí, pero que si el dueño del tótem no lo quitaba, que lo tenía que quitar el ayuntamiento, pero que no había dinero. Entonces, ¿qué pasa? Que si este señor no lo quita y el ayuntamiento no tiene dinero,
nos tenemos que seguir tragando el tot. No, jo li torno a dir que de moment ja, de la darrera conversa que hem tingut, ja tenim un grau més pujat, que ara ja tant la recomanació del síndic que ha d'anar fora com l'acceptació en ple que ha d'anar fora, que això no ho teníem, no vam entrar a veure anteriorment, i no va passant, eh? Jo tampoc m'imaginava que haguéssim tan ràpid, però sigui, sí, anava a dir, sigui pacient. Anem a continuar en la mateixa direcció, perquè és evident que hi ha molt sovint, no només amb un tòtem, una construcció il·legal. El primer que ha de fer l'administració són, se'n diu, multes coercitives. No estic parlant del tòtem ara, eh? Parlo en general d'urbanisme. Hi ha gent que les multes se les posen a clatell. Ah, hi ha una execució subsidiària, i això és el que anem a explorar. Per tant, no sé el que el tema el tenim i el continuem treballant. Bueno, espero que no tardeu mig, perquè... El que no li puc dir quan trigarà, entre les coses, perquè el síndic no és l'administració. Claro, lo que pasa es que tiene la luz, me pusieron luz, que no tiene licencia para la luz, tampoco se no tiene licencia para nada. Está claríssim. Y dijeron que iban a retirar al menos la luz, pero no lo han hecho. Y bueno, y al final ha salido que tiene una nota informativa que este tótem iba puesto en la autovía 7, no en la 11. O sea que está ilegal totalmente por todo. Y ahí está puesto. No faré més que donar la raó, però dir-li, hem anat avançant i continuem avançant en aquesta direcció. Gràcies. De vegades, si parlem en segon, sempre dic corredors de fons, no farem sprints. Em dic Antonio Núñez, que soc de la plataforma Agafats de Sabadell. Jo li voldria fer la pregunta si alguna vegada han explorat la relació entre les empreses que es dediquen a la venda d'alcohol i el patrocini de festes majors amb el canvi que s'està notant del model de festa major. No ho hem estudiat. M'acabo de notar, no ho hem estudiat, i sé que si allà, si no es tinguessin alguna de fer feina, pel que em diu, pot tenir, ho dic amb tota la prudència del món, pot tenir una lectura més que dubtosa, que mereixeria actuacions molt més dràstiques que per la del síndic. Que sàpiguen que quan el síndic trobem qualsevol fet que és penal, va directe a fiscalia. Això sí que ho tenim ben clar, i directe a l'investigació fiscal i al procés corresponent. Però m'ho ha notat, eh? Bona tarda, gràcies per seguir. Soc Carme Badia, també de la plataforma Fars de Soroll. En relació amb aquesta pregunta de l'Antonio, com a curiositat, setmanes enrere es va fer públic un advertiment del síndic a l'alcalde de Tarragona per tema d'alcoholisme, de promoció de begudes, bueno, sanitat, però que l'origen era el síndic. L'alcalde de Tarragona, la seva resposta, no sé si us ha arribat, però és continuaré fent el que em sembli, per molt que em diguin. Davant d'aquesta resposta, què més es pot fer des del síndic? Gràcies. Desconec aquesta resposta, també m'ho acabo de notar, i... No ho poso gens en dubte, dic que ho anoto. Pensi que jo hem passat, no jo, nosaltres hem passat, vam tractar 50.000 qüestions. I jo, perdoni que li digui així, i si vol pot donar totes les patacades que vulgui, no les puc conèixer totes, però sí que ho he notat i ho veurem. Jo que de vegades vaig a un programa de ràdio i surto i diu, escolta, i això com es pot solucionar? I ho estudiarem. Com que ho estudiarem? Vostè és el síndic, vostè ho ha de saber. No. Per una raó molt senzilla, que és impossible. I no em doni les gràcies, perquè estic fent la meva feina. I per això m'han elegit i per això em paguen. Una pregunta, potser deu tipus més de Nadal. El tema energètic preocupa tant els ciutadans com a les empreses per la seva productivitat. A Espanya s'ha posat un impost que li diuen de contra el sol,
per la no possibilitat de fer l'energia que pot consumir un, cosa que està fent Alemanya, que ha baixat el seu cost energètic pràcticament a la meitat. Donar que Catalunya vol començar un nou camí, no és possible començar amb aquestes deficiències tan grans de productivitat que afecta a tot el conjunt de l'economia. Amb això, el síndic també hi ha referit. El model energètic, com vostè diu, és un absurd, el que tenim. Va haver una marxa endavant amb el Zapatero, després va fer marxa endarrere al respecte. Estem amb un diferencial molt gran en quant a cost amb altres societats amb les quals econòmicament es diu que s'ha de competir, però sobretot estem també lluny d'un model sostenible i que sigui el més adient per la societat moderna. Desborda moltíssim els camps d'actuació nostra, perquè és un tema internacional i aquest és de competència absolutament d'estat, tota la legislació energètica és d'estat, les factures que vostè sap d'electricitat que porten una sèrie de conceptes dels quals només una part que supera una mica el terç és directament el producte i tot això està regulat per estat. Hem intervenit en temes propers a això, no tant encara perquè vostè pregunta és el model per a l'economia. Hem intervingut amb el dret dels subministraments bàsics. Això sí, hi té un informe al respecte del síndic i que l'hem fet amb les empreses, amb les administracions, amb els sectors socials que estan en marxa al respecte. Hem intervingut amb el tema conegut com pobresa energètica, que fa 7 anys en aquest país ningú en parlava. Puc dir-li amb orgull que en aquest moment a Europa hi ha una xarxa de síndics, perquè m'entengui, d'ombudsman, que es diu teòricament, d'energia, que la forma Regne Unit, Bèlgica, França i Catalunya, a fundar junts. D'allà nosaltres hem après, no tinc ni idea, el que és la pobresa energètica. I això que vam començar a predicar fa 7 anys, l'altre dia, fa un parell de mesos, a Sabadell ens vam reunir amb vora 50 entitats, i més de 300 persones que estan treballant per tot el territori de Catalunya amb aquesta dimensió. Per tant, són àmbits que sí que podem arribar. De la factura que rep la gent, el del subministrament, això sí, que l'Estatut de Catalunya va ser Catalunya quan va marcar que el síndic també intervingués, vull dir, al principi, empreses privades que donen serveis d'interès general, telefonia, tal, i li he dit que les empreses ens responen molt més ràpidament que les administracions, els fa més basarda que les posem a la picota. Però el salt aquest que vostè fa, que és superracional i que pertany a un gran debat que crec que Catalunya hauria de tenir, entre altres coses, perquè no hauria de tenir tant un partidari com alguns diuen de marxar com de quedar-se, perquè Catalunya és la locomotora i el que és absurd és que no es mimi aquesta locomotora. Aquest és l'absurd més gran que estem existint econòmicament. Tinc una altra pregunta. Me dic Antonio, arrel de totes aquestes queixes que ha tingut vostè, suposo per l'informe que vostè presenta sobre soroll i sobre soroll a tota Catalunya, vostè té constància de quants plans d'usos ha generat això en els respectius municipis? Quants plans d'usos? Plans d'usos. Ah, plans d'usos. No, torno-lo d'abans. Jo li vull dir quants n'hi ha a Catalunya. Li puc dir que sí, que ja hi ha mapes de capacitat acústica a les principals ciutats, menys, perdona, no és que he vingut aquí a criticar ningú, menys Tarragona encara, per això no hi ha més fàcil, i sí que hi ha més poders locals que a llocs dit popularment s'estan posant les piles per entrar en el tema. Miri, tota qüestió d'aquestes que sembla com un guadiana, el tema del soroll, li donaré un tema que encara és més, per mi encara és més colpidor, com és el de les trampes que es fan per posar els fills en una escola determinada. Les trampes de l'empadronament. Fa 5 anys, així, encara n'hi ha, però ho anem reduint, entre les coses, amb la col·laboració dels poders locals. El mateix està passant amb el futur. Jo no li dic que es farà així, ni molt menys, però que sí, que anant ataconant els temes i anar traient límits al respecte, tant perquè venen per normativa, venen perquè hi ha associacions, venen perquè els fills van venent, ho anem reduint, això sí. I serem una societat moderna quan la gent entengui que el dret al descans és un dels drets més importants que existeix.
Si no hi ha res més, 900-124-124, sisplau, facin córrer. I moltes gràcies per la seva assistència. Thank you.